dia a totes i a tots en aquesta trobada avui per fer palès i fer portar a la pràctica aquest compromís per l'aigua a Catalunya. Vull donar la benvinguda als companys del Lluís Ravell per Catalunya Sí que es pot, el Lluc Peláez per part de la CUP, el Ricard Martínez per part d'Esquerra Republicana i el Xavier Sabater per part del Partit Socialista de Catalunya, i en Moisès per part d'Aigües Vida, promotor una miqueta del que aglutina tots els moviments socials, moviments veïnals de tot tipus, societat civil, enfrontant a parlar d'aquesta qüestió important com és l'aigua. Perdoneu que tenim problemes de so. Baixa. I el micro inalàmbric, si pots agafar. No, per després. Què dir avui? Jo no parlaré del document, jo una mica presentar l'acte aquest i expressar la satisfacció per part nostra que aquí a la Confab, a casa de tots els veïns i veïnes de Catalunya, tinguem la sort de poder avui, amb un dia magnífic, subscriure aquest compromís important per a nosaltres i per tota la ciutadania de Catalunya. Document que vol assegurar d'alguna forma que l'aigua, el benestar del veïnat i no una gestió d'aigua per usos d'alguna manera d'interessos privats. Per tant, entenem que és important fer aquest tipus de compromís que ens permeti parlar d'una vegada per totes d'una forma seriosa d'aquest tema tan important com és l'aigua, bé imprescindible, bé universal, reconegut, que per tant per nosaltres és un tema important. La Confab d'aquest tema de l'aigua portem molts anys treballant i aglutinant una miqueta també moviments veïnals, sobretot el tema de la guerra de l'aigua ningú se li pot escapar, la dissolució fiscal que van portar a terme en aquell moment, i que per tant per nosaltres és un tema cabdal i bàsic i puntal en la construcció del nou país que hem d'anar fent. Dit això, també fa mesos enrere vam subscriure ja el que va ser el Pacte Social de l'Aigua i que d'alguna forma el Pacte Social de l'Aigua ens va portar d'alguna manera a un aspecte més municipalista, més concret, més del lloc local. Aquest compromís és un pas més enllà, és el pas cap al país. És evident que hem de fer el país des del municipi, pel que nosaltres diem que la Catalunya la fem des dels barris. I per tant és important partir d'un document, com vam signar ja fa uns mesos aquí a la seu de la Confab, en aquell moment amb grups municipals, lògicament la configuració de la taula era certament diferent, i que en aquest moment els grups són diferents, però que sí que és important que partim del tema municipalista, des del tema de l'aigua, de remunicipalitzar, l'aigua pública, altres temes més amplis com poden ser la gestió de l'aigua, poden ser els temes de l'ATL, per exemple, la gestió, tema de transparència, tema de participació, que per nosaltres crec que és un tema dels puntals, la societat civil o la societat, en aquest cas des del moviment veïnal, hem pensat sempre que aquest és un aspecte cabdal i que d'alguna manera en els últims anys ens hem sentit expulsats del sistema de participació i que per tant avui és un punt important sortir aquest compromís que ens ajudarà o ens permetrà d'alguna manera, si més no, parlar de tot plegat. En definitiva, per nosaltres l'aigua és un aspecte imprescindible en la nostra vida i per tant és un aspecte imprescindible en la construcció del futur país de Catalunya. Sense una bona estructura d'un servei públic, d'un servei universal que arribi a tothom, transparent, obert, clar i català, amb una participació realment acurada i oberta, clara, transparent, no podem construir un bon país. I per nosaltres aquest és un element cabdal imprescindible. Jo no vull entrar a les qüestions del document, crec que haurà de fer-ho el MUIC, com a expert i com a més una persona que ha entrat més en la matèria, i després ja tindrem l'ocasió de sentir tots els grups polítics que expressaran una miqueta el seu treball. Jo sí que vull donar avui, especialment a part de tot això, la benvinguda al PSC, que en el pacte local municipal de l'acord no van ser presents i que celebrem molt profundament que avui s'incorporin i que estiguin en aquesta taula perquè entenem que hi hem de ser-hi totes les persones, tots els grups polítics possibles per poder parlar d'una manera oberta i transparent i transversal d'un bé tan imprescindible i tan universal com és l'aigua i necessari, diria jo, i que en aquests temps que corren ha estat tractat d'una manera molt desigual i molt partidista i molt particular
fins i tot al punt que hem parlat sempre de privatització i de situacions molt anòmales en quant a la majoria social de Catalunya. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí i passo la paraula a el Moisès. Gràcies. Els micros. Sempre. Molt bé, doncs, bon dia i també gràcies a tothom per haver vingut, al Confab per acollir-nos i a tots els representants de les forces polítiques que avui tenim aquí. El document del compromís per l'aigua, doncs, una mica ja l'ha contextualitzat el Jordi, així que no cal entrar-hi molt en detall, no? Aquest objectiu amb unes eleccions catalanes que tenim davant del 28S, doncs, quines són les demandes històriques i també les demandes més contextuals i conjunturals que tenim des de la societat civil en temes d'aigua i que a través de la plataforma Aigua és Vida en les organitzacions doncs, col·laboren i participen d'aquest document fins a arribar a un consens social que avui estem ampliant també amb un consens polític i això és una primera notícia. El document a nivell conceptual és molt senzill, bàsicament s'estructura en 6 blocs. El primer d'aquest bloc fa referència al dret humà a l'aigua i al sanejament, que és un dret que reconeix les Nacions Unides el 2010, però que avui en dia encara no està reconegut, no hi ha una transposició a la legislació catalana d'aquest reconeixement de l'aigua com un dret humà. Llavors reclamem que això, el Parlament de Catalunya legisli en aquesta direcció. Evidentment aquesta legislació en òptiques de dret humà no només és un cant als àngels, sinó que té implicacions com ara la prohibició dels talls d'aigua a famílies que no poden pagar, la inclusió d'un tram mínim gratuït d'aigua a les famílies que siguin vulnerables i tots aquells aspectes també relacionats amb qualitat, assequibilitat, disponibilitat que configuren el dret humà. De fet, precisament avui, i això és també remarcable, el Parlament Europeu d'aquí a un parell d'hores vota si accepta la iniciativa ciutadana europea en aigua que va recollir prop de 2 milions de firmes, és la primera d'aquesta tipologia que arriba al Parlament Europeu i avui es fa la votació en el ple del Parlament Europeu per saber si tira endavant aquesta proposta o no. Llavors en aquest sentit sí que demanem anar com a mínim no anar més enrere de la Unió Europea que també hem vist que té unes polítiques bastant discutibles. El segon element de rabiosa actualitat d'aquest document té a veure amb Aigües Ter Llobregat. L'última sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya anul·lava el concurs i tornava la pilota a la taulada de la Generalitat. Llavors nosaltres demanem que la Generalitat deixi de fer el ridícul i assumeixi la gestió pública d'Aigües Ter Llobregat. El tercer element té a veure amb l'Agència Catalana de l'Aigua i amb quina concepció agafem a la gestió de l'aigua. Nosaltres apostem per una agència forta, amb una capacitat de regulació forta, que creiem que és una línia que no s'ha estat seguint aquests últims anys. I de la mateixa manera, lligat amb tot això, que també assumeixi la cogestió del que no serien les conques internes, és a dir, de l'Ebre, que inclou el Segre i les Nogueres, que l'últim pla hidrològic s'ha desentès de la meitat de Catalunya, la pròpia Agència Catalana de l'Aigua. De la mateixa manera, també en aquest tercer bloc hi trobaríem l'exigència de paralitzar el procés de privatització del cànon de l'aigua a través de la compraventa de depuradores a l'àrea metropolitana que havia d'injectar 800 milions d'euros a les arques de la Generalitat en una operació que no tenia cap ni peus i que la pagaria amb la ciutadania 2 cops. El quart i el cinquè element d'aquest compromís tenen a veure amb el pla hidrològic, tant el de conques internes de Catalunya com el de l'Ebre. Llavors aquí hi ha diverses exigències, de fet aquests dies estem traient diferents plecs d'al·legacions sobre el pla hidrològic de l'Agència Catalana de l'Aigua. La setmana passada en vam treure un, aquesta setmana en traurem un altre. Bàsicament és un pla hidrològic que considerem insuficient, que accepta uns cabals de manteniment un 40% inferiors al que estava estipulat en un pla sectorial aprovat el 2006, que regula com desregular l'aigua, i això és també un element molt noticiable, i que d'alguna manera obre la porta a justificar dèficits d'aigua que d'alguna manera donin arguments a transvasaments que nosaltres no compartim perquè els càlculs fets amb aquest pla hidrològic estan pensats de tal manera que quedi justificat un transvasament que nosaltres veiem innecessari i inviable. Finalment, l'últim element d'aquest compromís per l'aigua a Catalunya té a veure amb temes de governança, de com entenem
que s'ha de construir el que nosaltres li creiem que és un bé comú, com és l'aigua, i per tant com es recullen tots els òrgans de participació i de decisió i el conjunt de la ciutadania, com nosaltres també som protagonistes en tant que ciutadans d'aquest país de la gestió de l'aigua i la ciutadania forma part també dels processos de decisió. El document, hi ha uns quants per dir que l'hem repartit, també el penjarem, si hi ha dubtes, si voleu, podem entrar més en detall després. Només per tancar, sí que comentar que aquest, també ho comentava el Jordi, la firma d'aquest compromís suposa una ampliació del consens polític respecte a les qüestions d'aigua i això és noticiable. Avui aquí tenim assentats representants de la segona, tercera, quarta i cinquena força a les eleccions municipals, amb la qual tenim una amplitud de representativitat política molt important i entenem que només aquelles forces polítiques que ja sigui fets en paraules o de facto se situen en l'àmbit més neoliberal de la concepció de l'economia i del medi ambient són les que avui en dia s'estan autoexcloent d'aquest consens cap al qual estem caminant. Jo no m'enllargo més i llavors passaríem la paraula cap a Lluís i aniríem a la que l'ha desplaçat tot. Sí. El Sidral. No sé si hem vist coses. però si ho recullen la premsa... Doncs, si veus. No sé si... Una contentada la meva... Si això és per aquí ja em sentirà problema. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-nos convidat a aquesta trobada i per haver-nos donat l'ocasió de subscriure un document que no només compartim, sinó en el qual ens sentim molt còmodes i plenament identificats. I no és per casualitat, sinó perquè en moltes de les lluites socials que han sostingut aquesta reivindicació del dret a l'aigua, sigui individualment, sigui des de l'activisme social, sigui des del moviment sindical o des dels moviments veïnals, hi hem participat moltes i molts de nosaltres. Per tant, em sembla una molt bona notícia que aquest document aparegui i que sigui subscrit per forces polítiques com les que estan representades avui en aquesta taula. Dic que ens sentim molt còmodes fonamentalment per les coses que acaben de ser evocades. Primer per l'afirmació rotunda i clara que estem parlant d'un bé comú i que estem parlant de l'accés a un dret humà fonamental, que cal reconèixer i que ha de ser el fonament de la concepció i del disseny de qualsevol política pública. Les afirmacions genèriques o de principis poden semblar sobreres, però quan arribem a la realitat ens adonem que justament els enfocaments tenen a veure, neoliberals o de tall social, tenen a veure amb aquesta identificació clara i contundent de l'aigua com un bé comú. Ens convé aquest document també en la mesura que situa bé els elements d'emergència social lligats i vinculats al subministrament i al dret al subministrament de l'aigua. I estem molt d'acord, sobretot quan es plantegen coses tan cabdals com la gestió pública de l'aigua. Gestió pública de l'aigua pel qual crec que un govern democràtic de la Generalitat hauria de vetllar i promoure en els diferents àmbits municipals i sobretot hi hauria de vetllar assumint i defensant allò que podríem anomenar, i que no només nosaltres considerem, sinó que fins i tot el mateix Consell Nacional de la Transició considera com a estructures d'estat. Aigües del Ter i del Llobregat, una empresa rendible i modèlica, estratègica, ha intentat, ha estat venuda i amb un nyap jurídic del qual encara no m'ha acabat de sortir, però nosaltres efectivament ens sembla una qüestió elemental de democràcia que l'administració pública, que la Generalitat recuperi la gestió d'una empresa d'aquestes característiques. Perquè això sí que és una verdadera estructura d'estat i no podem estar parlant de processos d'empoderament nacional de Catalunya si per una altra banda estem abandonant elements d'aquesta importància, d'aquest impacte sobre els drets de la ciutadania i d'aquest impacte sobre l'economia i sobre la gestió del país en mans de multinacionals. Diguem que això té a veure amb aquesta capacitat d'apoderament nacional democràtic de Catalunya, té a veure amb les condicions de vida de les nostres poblacions i amb el respecte mediambiental. Cada cop més, i en el domini de l'aigua ho podem constatar, els interessos socials, els interessos de conjunt, els interessos de país
no coincideixen amb la mercantilització del bé comú. I hem vist com, per exemple, l'explotació de cabals, l'explotació irresponsable de determinats cabals hidrològics correspon a guanys i interessos mercantils i va en contra d'equilibris territorials o d'una gestió equilibrada i d'una gestió responsable dels recursos naturals. Per tant, són elements que ens convencen molt. Hi ha també elements que per nosaltres també són cabdals en aquest pla, en aquest document, i són factors tan significatius com la importància que té una gestió democràtica de l'aigua en els equilibris territorials. El document contempla coses que han estat en l'agenda política i que ho estaran, com la recuperació, la gestió dels cabals hidrològics de l'Ebre, de la conca de l'Ebre, o fins i tot la política agrícola d'un govern català té a veure molt profundament, molt estretament, el model agrícola, el model agrari té molt a veure amb la capacitat de gestionar des d'un punt de vista d'interès públic i amb potents elements en mans de l'administració pública, els cabals hidrològics i la política de l'aigua. Per tant, felicitar-nos d'això i felicitar-nos també del que es deia al principi, aquesta taula que tenim aquí. Nosaltres justament, diguem-ne que el consens que es dibuixa en aquesta taula, si es dibuixés en altres àmbits de les polítiques públiques, configuraria una majoria social de progrés en el Parlament de Catalunya i potser permetria que tinguéssim un govern molt diferent del que sembla que ens volen encolomar amb una determinada proposta, de Junts pel Sí, per exemple, i permeteu-me que posi una falca publicitària en aquest debat i en aquest moment de consens. En qualsevol cas, el compromís que en el proper Parlament, la nostra candidatura, tot el que hi ha aquí, ho portarà al Parlament, lluitarà perquè es voti, lluitarà perquè això tiri endavant al Parlament i aleshores tothom prendrà les seves responsabilitats. Està molt bé, tots signem, després cal que a la vida ho portem a la pràctica i com diuen els castellans, que cada palo aguante su veta. Hi ha una persona que li agrada. Molt bé, és el millor. Ja tenim un vot al més. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies igualment per part de la candidatura d'Unitat Popular per convidar-nos en aquest acte. Us demano disculpes pel retard, realment m'he retardat i sé que heu hagut d'esperar i només agafar la paraula us vull demanar disculpes, no preteníem fer-vos anar malament. En tot cas, per part de la CUP no estem signant un pacte sobre el qual ens hi hàgim de sentir còmodes o hàgim de fer coses en el futur, sinó que estem signant un pacte amb les línies en les que hem estat treballant, allà on hem governat i allà on hem tingut oportunitat de d'introduir els nostres postulats i les nostres maneres d'entendre la gestió de l'aigua, des d'ajuntaments que s'ha treballat per la remunicipalització de la seva gestió, des de la feina de denúncia, com es comentava, d'aquest procés vergonyant de privatització d'Aigües Ter Llobregat, però no només això, sinó que seguint amb les espelmes que aguanta cada pal, també la crítica de la privatització en el seu moment de les aigües municipals de Barcelona, convertides en Magbar i convertides també en una empresa que permet les portes giratòries entre els càrrecs polítics i les empreses privades. Privatització de l'Agbar que ha significat a la llarga també posar la gestió de l'aigua dintre de grans grups privats internacionals, grans grups privats que no només estem davant d'una empresa privada de capital nacional, sinó que estem davant d'una empresa privada moguda per interessos multinacionals de grandíssima escala. Per tant, no parlem des de les intencions, no parlem des de la voluntat i des del futur i des de les sintonies, sinó que parlem des dels fets i també parlem des de les experiències que signifiquen haver treballat i haver denunciat aquells fets que tal com es deia és una garantia de drets bàsics. L'aigua és una garantia de drets bàsics tal i un bé comú tal que és precisament
a través del qual s'organitzen les primeres comunitats humanes. És a dir, les primeres comunitats humanes no s'organitzen per qüestions econòmiques o també, però s'organitzen a través de la distribució de les aigües i de la distribució de l'accés a aquest recurs natural absolutament bàsic. Estem igualment d'acord i considerem realment important parlar d'una gestió sostenible de l'aigua, una gestió sostenible que no és possible en cap cas mentre continuem amb els processos de privatització dels espais de gestió d'aquest bé comú. Pensem que Catalunya respon a una trista dada, que és que a grans trets a Europa la gestió privada de l'aigua no arriba al 30%, a Espanya no arriba al 50% i a Catalunya estem treballant en privatitzacions de l'aigua i en gestió privada de l'aigua de fins al 70%. I a més, sense una voluntat explícita fins ara de revertir aquestes dades i de revertir aquests índexs que a nosaltres ens semblen que són realment inconcebibles. I no només estem parlant d'un accés de les classes populars a l'aigua, no només estem parlant d'una qüestió mediambiental en el consum i d'un treball de sensibilització i de gestió compartida i de participació en les decisions del que és el subministrament de l'aigua, sinó que estem parlant també d'una gestió que a nosaltres ens sembla nefasta del que són les aigües residuals i la gestió de les conques una vegada les aigües deixen de ser un dret i un bé de consum i passen a ser un fet gestionable des del punt de vista mediambiental, podem dir. Actualment les plantes depuradores estan absolutament desbordades. La gestió que està portant l'ACA d'aquestes plantes depuradores ens sembla que no està fent les inversions que són absolutament necessàries per mantenir els nostres rius i els nostres hàbitats naturals amb llocs de qualitat, i ens satisfà que la signatura d'aquest pacte inclogui tot el cicle de l'aigua de forma integral, perquè on comencem a tenir de nou greus problemes és en la gestió de les aigües residuals. Res més, només dir això. Hem estat treballant amb això, la CUP ha estat més que compromesa en tots els punts que estem signant avui en dia, i evidentment ho seguirem estant i seguirem estant al darrere d'un espai públic que gestioni l'aigua, un espai de participació ciutadana, de compromís, de corresponsabilitat i evidentment des de les administracions públiques i des de la propietat pública de tot el que té a veure amb la gestió de l'aigua. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, bon dia a tothom, gràcies per haver-nos convidat a participar en aquest document. Jo crec que el debat de l'aigua, que ja fa uns anys que des de diverses plataformes a Catalunya s'està esdevenint, es va concretant i es va incorporant elements que jo crec que són prou engrescadors per perquè ens hi sumem la majoria de les forces polítiques. Això s'inclou en un context, és que hi ha una demanda d'implicació ciutadana en els grans afers de gestió pública, ja sigui en temes d'aigua, en temes d'energia, en temes de residus. Hi ha un canvi climàtic que és inexorable i que provocarà alts i baixos en el règim d'aigües, especialment a Catalunya, en el conjunt de països mediterranis, fet que s'ha d'abordar des d'un plantejament seriós i de llarg termini, i un procés nacional en què nosaltres apostem per assumir totes les responsabilitats en un canvi de paradigma, de marc jurídic, d'independència i, per tant, assumir aquells elements de la gestió de l'aigua a Catalunya que encara no podem gestionar, com poden ser la conca de l'Ebre o les aigües mínimes. Així com altres elements respecte al mateix canvi climàtic, temes energètics que estan vinculats al canvi climàtic,
o de contaminació. Per tant, hi ha un primer element que és l'assumpció de la gestió integral de tot el que té a veure amb l'aigua a Catalunya, les aigües marines, les aigües continentals, les dues grans conques fluvials de Catalunya, així com totes les infraestructures que es derivin d'aquest procés. A partir d'aquí, nosaltres creiem que hi ha un dèficit en la modernització dels regadius. Us recordo que l'agricultura és la principal indústria de Catalunya, tot el sistema agroalimentari, i per tant necessitem de modernitzar i actualitzar tot el sistema, no només en el context de canvi climàtic, que ha de garantir d'alguna manera la producció i fer-la més competitiva en relació a altres països del món, sinó per un tema de gestió de l'aigua i per un tema ecològic. S'han de millorar les infraestructures en sanejament, s'ha de garantir un procés econòmic que garanteixi la inversió sistemàtica en tot el cicle de l'aigua. Hi ha d'haver, evidentment, una innovació jurídica i financera dels models de gestió. Això inclou la gestió municipal, hi ha d'incloure quina ha de ser la participació privada, si és que n'hi ha d'haver en la gestió dels sistemes de gestió de l'aigua. Hi ha un debat latent, permanent, sobre els cabals ecològics del Ter i de l'Ebre. Tenim un problema amb el canal Segarra-Garrigues, amb la major inversió d'infraestructura de Catalunya, línia 9 a banda. Tenim un procés de salinització de la conca del Llobregat que s'ha de solucionar. Tenim un debat pendent sobre quin ha de ser el model de garantia de subministrament. Tot això, inclosos elements com fins a quin punt s'han d'utilitzar els sistemes de desalinització d'aigua i fins a quin punt s'han d'utilitzar mètodes alternatius com la recollida d'aigües de pluja, l'ús d'aigües del freàtic que en aquests moments està infrautilitzat. Tot això ens provoca que hi ha d'haver un pacte nacional de l'aigua que determini quins són els models de gestió en tots i cadascun d'aquests elements que volem abordar i que ens hi posem tots d'acord. Perquè tothom en la seva vessant té raó. La gent del Ter té raó quan diu que hem de recuperar el cabal ecològic. I la gent de l'Ebre també. I el canal Segarra-Garrigues no el malbaratarem, no el deixarem allà aturat. Entre altres coses perquè la Unió Europea ens dirà que o una de dos, o recupera la inversió que ha fet o li donem un ús al que sigui. Per tant, tot i cadascun d'aquests debats és lícit des del punt de vista que cadascú s'ho mira des del seu cantó, però en temes de l'aigua i en temes d'energia o fem un pacte nacional i ens posem tots d'acord sobre quines coses s'han de fer i quines no, o no ens en sortirem. Per tant, més enllà d'assumir les competències en la conca de l'Ebre i les aigües marines i abordar l'elaboració d'una llei d'aigües de Catalunya que inclou tots aquests elements, hi ha d'haver un debat paral·lel en el que ens posem d'acord quin ha de ser d'alguna manera totes les solucions o les possibles solucions d'aquests temes. Evidentment, l'ACA ha de ser l'òrgan regulador públic, hi ha d'haver un control públic de tot el sistema de gestió de l'aigua, des de la seva captació fins a la seva reutilització. Hi ha d'haver un procés de participació major institucional i ciutadà en els processos de gestió, en els processos de decisió de la gestió del sistema integrat del cicle de l'aigua. Hi ha d'haver i hem d'anar cap a una gestió descentralitzada que possibiliti elements diferents de gestió en funció d'allà on estiguem. El Congrés de l'Aigua de Catalunya, que es va esdevenir ara fa uns mesos, se'ns alertava que s'estava malbaratant aigua del freàtic en determinats punts quan precisament en aquells punts feia falta aigua en superfície. Per tant, aquests són models de gestió que si els sou capaços de descentralitzar-los poden donar. Per tant, el compromís d'abordar quin ha de ser el paper del regulador públic respecte a tot el cicle de l'aigua. Quin ha de ser el paper de gestió i com abordar el model de gestió que no el decidirem. No crec que l'hagi de decidir un govern sol, sinó que s'ha de decidir en conjunt de la ciutadania, en conjunt de les forces polítiques i el conjunt de les institucions representades i en el debat públic que es pugui fer a l'entorn de com es fa el control públic, què s'ha de preservar en propietat i en gestió pública en condició sine qua non i fins a quin punt es pot arribar a models de gestió compartits, mixtes o estrictament privats. Jo diria que aquest és l'element, els elements grosso modo que incorporem
no només a Esquerra Republicana com a model de futur de gestió del cicle de l'aigua, sinó molt bona part d'ells en el conjunt de la candidatura de Junts pel Sí. Molt bon dia, ja s'ha dit gairebé tot. En tot cas, subratllaré aquells elements que també figuren explícitament en el programa del PSC. Voldria començar lamentant l'absència de la candidatura com a tal de Junts pel Sí, aquesta que sembla que segons totes les enquestes té algunes probabilitats o moltes probabilitats de guanyar les eleccions i per tant no acabem d'entendre com en una qüestió tan rellevant com aquesta i en un pacte com el que se'ns proposa avui tan important s'absent aquesta coalició. Perquè hi ha coses que ja han passat en aquests 4 o 5 anys en el Parlament de Catalunya. Llavors pensem que és molt important que hi hagi algun pronunciament sobre algunes de les qüestions que es tracten en aquest manifest que hem subscrit avui, algunes de les quals hem tractat ja en el Parlament, no? Per exemple, el tema d'aigües del Ter Llobregat, una qüestió que nosaltres vam posar a votació en el Parlament, que fins i tot va votar a favor de la reversió pública del Partit Popular i que en canvi Convergència i Unió i Esquerra Republicana van votar en contra i per això està com està en l'actualitat. Quan parlem de coses que no es poden gestionar, aquesta sí que es pot gestionar, aquesta sí. I en canvi, pel que fa a tots els temes referits a l'Ebre, els haurem de pactar i per molt que Catalunya vagi en una direcció en una altra, si té una relació federal amb Espanya, si és independent, si continua com fins ara, aquesta l'haurem de continuar pactant perquè hi ha moltes altres comunitats autònomes d'Espanya que hi estan involucrades i nosaltres a més estem al final per qüestions físiques i hem hagut de veure com en les darreres setmanes ja s'ha posat de manifest en la intervenció inicial, en la presentació del document, com no han anat precisament en la direcció que nosaltres volíem. Malgrat que hi ha 3 comunitats autònomes que han votat en contra de la regulació d'aquesta nova regulació de l'Ebre. En primer lloc, considerem rellevant que es parli d'un dret. Ja sé que això ara gairebé és quelcom molt assumit, no del tot. Perquè si tothom considerés que l'aigua és un dret, i ja es diu aquí també en el manifest, no va ser reconegut per la ONU fins al 2010, fa 4 dies, si tothom considerés de veritat el que vol dir que l'aigua és un dret humà, hauríem de coincidir que els poders públics són els que han de satisfer aquest dret. I per tant, des d'aquesta consideració és la que nosaltres també abordem, ho considerem així en el nostre programa, la qüestió de l'aigua. És una qüestió que a Catalunya l'hem d'abordar i nosaltres també ho hem proposat en el Parlament i també aquests 4 anys i també se'ns ha tombat dins una estratègia més general del que és el canvi climàtic, la lluita contra el canvi climàtic. Per tant, ha d'haver un gran acord de país de lluita contra el canvi climàtic amb accions específiques dins del qual ha d'haver un pacte nacional per l'aigua com el que proposa el document i que nosaltres també subscrivim. Per tant, amb el màxim consens possible, tenint en compte el principi aquest que l'aigua és un dret i que s'ha d'inscriure en una estratègia més global del canvi climàtic. I jo em voldria aturar aquí. Penso que finalment, sí, hi ha una altra qüestió que em sembla que està explicat en aquest manifest que nosaltres diem explícitament també en el nostre programa. L'aigua no pot ser utilitzada més per recaptar impostos que van a la Caixa General de la Generalitat, a la Hisenda de la Generalitat. És a dir, en tot cas, tot el cicle de l'aigua ha d'estar contemplat en tant que, si és que hi ha d'haver aportacions, han de ser utilitzades també per fer estalvi i eficiència, per obtenir l'aigua en bones condicions, per depurar-la, etc., però en cap cas per establir cànons nous que van perquè és discriminatori. És a dir, fer negoci amb un dret o utilitzar-lo per subvencionar altres coses suposa que aquells que tenen més dificultats és un impost general que afecta a tothom, fins i tot aquelles famílies
que tenen dificultats per accedir a l'aigua en condicions i per tant no creiem que aquest sigui el sistema. Ja està. Doncs gràcies a tots. Si us sembla, obrim el torn a les preguntes de la premsa. Sí que us demanaríem si hi ha preguntes específiques per en Lluís, que té una agenda que ens diu que ha de marxar com més aviat millor. Començaríem per aquestes preguntes i després continuaríem amb les preguntes per la resta de candidats. Demanar-vos perquè m'estan enfaitat i potser Catalunya sí que es pot es queda sense candidat d'aquí. Vale, doncs, gràcies. Gràcies a vosaltres i perdoneu un cop més les precipitacions, però ens anirem veient. Segons el principi d'una llarga amistat. Doncs, si us sembla, obrim també el torn per la resta de candidats, per en Lluc, en Ricard i en Xavier, en la representació de les forces polítiques que representen, i endavant. Sí. Bueno, hi ha una pregunta. Sí, allà. Sisplau. Jo en tinc dues, una pel Ricard Martínez i una altra pel Xavier Sabater. Pel Xavier Sabater, bàsicament, què ha canviat perquè el PSC no subscrivís el pacte municipal i ara sí, perquè per exemple es parla de la gestió pública de l'aigua i en alguns casos, diguem el tema de l'AMB, el PSC va estar a favor de la creació de l'empresa mixta i en el cas del Ricard Martínez ha fet una menció al final a Junts pel Sí, però si et mires el programa de Junts pel Sí no fa cap tipus de menció al model de gestió de l'aigua, si ha de ser públic o no, no és el programa. Entenc que ha vingut nom d'Esquerra, però si el proper govern de la Generalitat està en mans de Junts pel Sí, què passarà amb qüestions com Atll, és a dir, s'apostarà perquè la gestió sigui un altre cop totalment pública o es mantindrà l'aposta de la privatització? Perquè en el cas de Convergència sí que hi ha una diferència aparentment important en aquest tema i finalment si estàs d'acord amb la gestió pública de l'aigua, no mixta sinó pública, com va afirmar l'Alfred Bosch quan es va signar el compromís municipal fa mesos. Va passar una cosa tan tonta com que en aquest acte que es va convocar per les municipals va haver una descoordinació entre la Secretaria de Política Municipal, que és la que es va convocar i la que es va contactar, lògicament, vau contactar amb qui s'havia de contactar, que eren ells, i nosaltres els que portem els temes de medi ambient i de l'aigua. Això és el que va passar. Per això no van venir i em vaig emprenyar com una mona. Això suposo que no sortirà. Però el nostre programa està escrit i la nostra trajectòria al Parlament em sembla que avala la lluita per una gestió pública de l'aigua. Que s'hagués optat l'àrea metropolitana per una empresa mixta, mira, jo a la meva ciutat estic molt content, la meva ciutat de Tarragona, de l'empresa mixta. En el cas de Tarragona, a més, perquè el 51% és públic, per tant encara estic més tranquil. El que em sembla que cada vegada hem arribat a una consciència social, no només dels partits polítics, d'esquerres i progressistes, sinó també una consciència més estesa de moltes organitzacions, és que hi ha d'haver una presència pública. Si fos pública, podríem discutir si és més, a l'hora de gestionar-la és millor l'empresa pública totalment o amb empreses mixtes. En el nostre programa figuren les dues coses i en el cas de les empreses mixtes la nostra postura ara és que hi hagi almenys una majoria de capital públic. I m'has fet alguna pregunta més? No. Això no passa a l'AMB, No, ja. Claríssimament. Sí. El nostre programa està escrit textualment que volem que la gestió en baixa sigui pública. L'ATL ho hem intentat al Parlament en diverses ocasions, ja ho he explicat abans, i per tant penso que hem de caminar cap aquí.
instrumental que té com a únic objectiu declarar la independència de Catalunya. I és per això que ens hem marcat com a objectiu temporal un màxim d'un any i mig, mentre es concreten totes aquelles infraestructures que estan necessàries per establir la desconnexió d'Espanya, s'elabora una Constitució, que és la que es posa a votació després de les primeres eleccions constitucionals. Dit això, hi ha una gestió del dia a dia que s'ha de fer, efectivament. D'aquí a un any i mig serem capaços de revertir la gestió d'Aigües Ter Llobregat. Tenim dues vies. Una, que jurídicament la situació es faci insostenible. Llavors tornem a la segona, que és si tenim els diners per pagar-ho, ho farem, i si no, no. Perquè el que està clar és que en l'actual context econòmic la prioritat no és aquesta, sinó que la prioritat és el manteniment dels serveis públics, sanitat, serveis socials i educació, elevant els estàndards de qualitat i elevant els estàndards d'atenció a la ciutadania el màxim que puguem. Aquest és l'objectiu. Per tant, com a vocació, la gestió ha de ser pública. Hi ha un previ, que és condició sine qua non. El control ha de ser públic. Dit això, la gestió ha de tendir a ser pública. I a partir d'aquí entraríem un debat sobre què vol dir ser pública i fins a quin punt pot entrar l'empresa privada. És a dir, en el context d'energia, sembla que el model Som Energia, que és un model privat, s'accepta, no? Privat, amb un model cooperatiu, on els consumidors no són consumidors ben bé, sinó que són participants de la pròpia empresa, etc., però és un model avançat dintre del que seria l'economia privada, però és un òrgan privat i gestiona una part de l'energia com a servei. Bueno, si tinguéssim un Som Energia, Som Aigua, com a empresa privada vinculada a cooperativa, vinculada, doncs per què no? Per tant, el debat entre la gestió pública i la gestió privada té moltes derivades, però partint de la base claríssima. L'òrgan regulador ha de ser públic, ha de regular, ha de tenir el control i ha de dir què s'hi fa i què no s'hi fa. I el que és evident és que aquest òrgan regulador ha d'estar jurídicament, físicament i personalment absolutament desconnectat de les empreses de gestió si és que els hi ha d'haver. Això vol dir un règim d'incompatibilitats, quan has treballat a una banda, no poder treballar a l'altra en un període de temps raonablement llarg. No sé si feies alguna altra cosa. Sí, jo m'agradaria que també el senyor Martínez ens fes una precisió. Vostè està aquí com a candidat d'Esquerra o Junts pel Sí assumeix tot aquest manifest també? Jo no estic aquí com a candidat perquè no soc candidat. Bueno, com a representant. Soc el representant d'Esquerra perquè soc el secretari de Política Territorial, que inclou temes de medi ambient i temes de política territorial, urbanisme, etc. Jo estic aquí com a Esquerra Republicana. El procés, vosaltres ho heu anat seguint a nivell públic, el procés de creació de la candidatura de Junts pel Sí ha estat, entre cometes, precipitat perquè es va prendre una decisió i a partir d'aquí hi ha hagut un decalatge. En aquest temps no ha donat temps d'establir, quan hi havia una demanda com aquesta, escolta, qui signa això? Home, doncs com a Junts pel Sí, això com ho fem? Perquè no s'han establert les estructures paral·leles dels dos partits que es posen d'acord amb unes polítiques i a partir d'aquí se signa un document. Tot això, evidentment, no ha estat possible. Per tant, com a partit nosaltres assumim el document i com a Junts pel Sí hi ha el que diu en el programa. Que efectivament no parla de gestió pública o gestió privada, però efectivament incorpora el Pacte Nacional de l'Aigua, incorpora l'assumpció de totes les necessitats d'abordar una política diferent en l'aigua, ja sigui pel canvi climàtic, ja sigui pel canvi de marc jurídic respecte a la independència, ja sigui per assumir totes i cadascuna de les comes que posa la directiva marc de l'aigua europea. Per tant, Junts pel Sí com a candidatura no assumeix. Junts pel Sí com a candidatura no pot assumir el document perquè com a Junts pel Sí no han debatut el conjunt del document. Hi ha una altra qüestió que vull posar sobre la taula? No? Pues, no sé si hi ha algun detall o alguna cosa que els representants vulguin dir o si no ja sí que aniríem
ja sí que aniríem tancant l'acte. I res, bàsicament moltes gràcies a tothom. Recordeu-vos, això no és un procés que acaba aquí, de la mateixa manera que hem començat a fer amb el Pacte Social de l'Aigua del maig, amb el compromís també, us perseguirem perquè ja està havent un compromís públic per la gestió pública i no mercantil de l'aigua. En aquest debat de públic-privat, mix, això nosaltres apostem molt clarament per una gestió pública i no mercantil, és a dir, que aquí no ens serveix qualsevol tipus de model públic que continua considerant la ciutadania com clients, sinó que entenem que tots som usuaris i ciutadans d'aquest servei, d'aquest bé comú, i per tant sí que a partir del 28 de setembre, independentment de les majories que es configurin, nosaltres continuarem apostant per aquest tipus de polítiques d'aigua i anirem trucant a les portes que faci falta per tirar això endavant. Gràcies a tots per venir i molt bon dia i sort amb les eleccions. Molt bé, gràcies.